Bueno, moltes gràcies per haver vingut. Esperem passar-ho superbé en la graduació de 5 anys i de 6è. Moltes gràcies. Després d'este momentazo d'infantil de la classe Pixar, ara li toca a la classe del món màgic. Començarem amb una xicoteta cançó de totes les que hem treballat, treballem els gèneres musicals i hem agafat, he elegit esta, una raó és perquè tenim un alumne que s'ha animat a tocar la guitarra elèctrica i pues avui va estrenar-se com a guitarrista, nosaltres, és Carlos. Contigo sin ti, perdona que me diga que otros pierden pero nada es tan fuerte para robarme las ganas. Sin ti, perdona que me diga pero Un curs tan complicat no és possible sense el treball dels mestres que tenim a l'escola, amb la seva implicació en l'escola i el seu compromís. Demane, per favor, que pugen a l'escenari de forma sorpressiva les mestres tutores Roser, Maria i les mestres de suport Rosa i Rocío, que rebran un breu reconeixement. Per favor, pugeu a l'escenari. Un fort d'aplaudiments, sense elles no hi hauria escola. Bueno, les mestres tutores i els seus suports, un fort aplaudiment per a ella, moltíssimes gràcies.
la vida hi ha moments com avui que no poden ser explicats amb paraules, sinó amb el cor. Però haurem de fer un esforç, ja que tenim el privilegi de dirigir-nos com les mestres que us hem acompanyat durant aquest curs. Tanqueu els ulls per uns momentets i recordeu aquells primers dies de setembre de 2011 en què vau entrar a la classe de 3 anys amb la mestra Anna a jugar junts. Alguns un poquet més tard. I ara obriu-los, perquè ja esteu ací. Han passat 9 anys i deixeu darrere la primera infantesa, una etapa de la vostra vida que amb l'esforç conjunt de les mestres, de les vostres famílies i sobretot de vosaltres mateixos, heu superat amb nota i heu adquirit les eines suficients per continuar pujant cada escaló d'aquella gran escala que és la vostra vida. Amb vosaltres només hem pogut compartir 2 anys acadèmics, Rocío alguns anys més, de classes, excursions, classes de ball, de música, confinaments, patis, alguna baralleta. Però només Rocío i jo sabem com ho heu fet perquè estigueu gravats dins dels nostres cors. Sou jóvens, llestes i llestos, valentes i valents, guapes i guapos. I heu d'estar orgulloses i orgullosos pel que heu aconseguit. Però tingueu en compte que el millor de la vostra vida encara està per arribar. Que sapieu que no és suficient somiar-ho, heu de lluitar per viure-ho. Un últim consell que vos donem. Sou els pilots de la vostra nau. Sou només vosaltres els qui decidiu de cada dia del vostre futur. Esperem que aquestes paraules us serveixen per a iniciar la nova etapa, que comenceu amb il·lusió i optimisme. Us trobarem a faltar i penseu que això no és un adeu, sinó un reveure. L'Eloi Coloma és vostra casa i ens podeu venir a veure sempre que vulgueu. Us estimem moltíssim. Sempre formareu part de la nostra vida. Una besada ben forta. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain, when I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name. 'Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back your. Memories bring back your. There's a time that I remember when I never felt so lost, and I felt all of the hatred was too powerful to stop. Now my heart feel like an ember, and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for you, and you know I'll never drop. Yeah, everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Oh, cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back
de la classe del món màgic ens acomiadem per sempre del nostre col·le amb una cançó plena d'il·lusió, perquè així és com recordarem estos 10 anys. A l'Eloi Coloma, fins sempre. Som... Recuerdo aquel verano que pasé contigo y cada beso que nunca pasó se viste de fantasma cuando estoy dormido. Pasamos de repente del calor al frío y tu recuerdo no se congeló. Hoy no puedo creer que estés al lado mío, porque solo tú sabes que se quedaron tantos besos al aire. Solo tú sabes, no sé vivir, que yo sin ti no soy nadie. Porfa, no te vayas cuando salga el sol, cuando algún error me haga pasar por imprudente. Los nervios de bailar contigo, juega conmigo. Porfa, no te vayas cuando intente hablar y al tartamudear nada te cuente. Los nervios de bailar contigo, juega conmigo. Porfa, no te vayas.